Imaginaré per viure. Istanbul. Érem seguts junts, un enfront de l'altre, gaudint de com passava el temps. El petit cafè tan sols s'il·luminava amb els dos llums del taulell. La nostra taula estava a la penombra i allí, protegits de la pluja, prenent cafè i recordant Cavafis, ens vam trobar sota el marbre. Però jo, que no he estat mai a Istanbul, no sé si això ha succeït o de l'Inme ho imagino.